Terrassa Ciclisme Club es posa a rodar. Diumenge hi va haver la presentació oficial dels equips de competició de l'entitat a l'hotel Don Càndido, amb l'assistència de l'alcalde Alfredo Vega i de la regidora d'Esports, Eva Candela. Aquest 2018-2019, Corbi ja no forma part de l'estructura de Terrassa Ciclisme Club, entitat que va néixer, precisament, de la fusió amb Niquis i Can Anglada. El club, però, experimenta un fort creixement, passant dels 65 corredors de la temporada passada als 82. En categoria infantil compta amb 32 ciclistes, entre nois i noies, 18 en cadets, 16 en júniors, 8 en júnior i sub-23 femenins i 10 més en elit i sub-23. El club agarenc, que competirà en carretera i en pista, s'ha proposat millorar els resultats esportius de l'any passat en totes les categories. L'objectiu, sobretot, passa per ocupar les primeres posicions a la Copa d'Espanya Júniors, on hi ha dipositades moltes esperances. La primera prova en carretera, però, no arribarà fins al 10 de març, amb la disputa del tercer trofeu Vila-Ripoll. Abans, però, Terrassa Ciclisme Club afrontarà aquest cap de setmana l'última prova en pista de la Copa d'Espanya, que tindrà lloc a Palma de Mallorca. L'objectiu és fer una bona cursa, ja que el seu corredor, Pau Torrent, lidera la classificació en categoria cadet.